El Carles Sabater va ser el primer sex símbol del pop en català, no? Jo crec que per primera vegada les adolescents catalanes amb el Carles Sabater tenen un referent, tenen un ídol a qui admirar o a qui admiraven, no per les seves actituds polítiques com passava amb el Llach o com podia passar amb el Raimon o amb el Serrat, sinó precisament per com es movia, per lo guapo que era, per la manera que cantava, com passava amb altres estrelles del rock internacional. Però això no ho havíem conegut aquí. Per tant, un dels grans mèrits, jo crec, del Carles Sabater és aquest, haver sigut el primer sex símbol del pop en català. Perfecte. Sou collonuts. Jo crec que una cara maca sense tot el que l'envolta no hagués... perdria la xispa i l'àngel que desprenia el Carles. El Carles era un tio absolutament carismàtic, que dalt l'escenari s'emportava totes les mirades. Jo em deia que era un xuclador de mirades, perquè realment la gent estava molt pendent d'ell. El Carles era cantant des de l'actor. Ell, quan cantava una cançó, la interpretava des de l'actor. Inclús a vegades es posava massa en el personatge. S'ha dit molt que Carles era un actor que cantava, jo crec que era un músic com a catedral, no? El que passa que els seus coneixements com a actor, i el seu talent com a actor, li donava unes possibilitats que la gran majoria de cantants no tenim, no? No sabria com explicar-t'ho, Colin. Hauries de tenir la meva experiència, saps? Perquè tot plegat és un problema d'atractiu personal, entens? De tenir encís, nac, com li dieu vosaltres, nac. Oh, vols dir de tenir nac? Nac, ja, nac. De tenir nac, ja ho entenc. De tenir Si nac. tinguessis el meu nac, series irresistible i tot et seria més senzill. Trobava a faltar el teatre. L'èxit el somreia amb Sau. Però Carles Sabater se sentia incomplet si no podia treure a la llum la seva ànima d'actor. Gràcies al director Ricard Reguant, va iniciar una carrera fulgurant en el món dels musicals, que va anar paral·lela al declivi de la seva banda de rock. Tots dos, amb Àngels Gunyalons, Company, de Calixto Vieito, i Els Pirates, de Degoll de Gom, el van consagrar com un dels intèrprets més brillants que ha donat la història dels musicals a Catalunya, i li van permetre unir les seves dues grans passions, el teatre i el cant. Carles Sabater, el cantactor. Quin greu en sap ferir-te, fas pudor, però jo t'adoro, creu-me. Això va ser l'any 93, un any després de les Olimpiades, que amb l'empresa Focus, amb la productora teatral Focus, es va decidir fer una obra amb l'Àngels Gunyalons, que en aquell moment era la seva estrella, el seu buque insígnia, i van pensar de comptar amb una estrella del rock. En aquell moment el Carles Sabater era el millor posicionat, i així es va crear un projecte que es deia Tots dos. Vine un altre dia, diuen que ens poden veure, no ens citem d'aquesta gent, diuen que és una follia creure que vivim sincerament, no ens agraden les paraules falses, tan innocents, preferim ser les ovelles negres i una mica... Era una pel·lícula, bé, me'n recordo que primer ho vam fer en el Teatre Borràs, 9 dies comptats, perquè tant ell com jo teníem per agenda més feina. I eren cues, després, una mica pel·lícula d'adolescents, cues per darrere la sortida d'artistes del Teatre Borràs per signar autògrafs, no? Hi havia molt més majoria de noies, no?, per demanar autògrafs al Carles, però sí, va ser molt emocionant després molts bolos, allà on anàvem, érem molt estimats, diguem-ne. Després de Tots dos es va fer una sèrie de televisió aquí, en aquesta casa, a TV3. Una sèrie que es deia I ara què, Xènia? També protagonitzada per l'Àngels Gunyalons i ell mateix.
i va sorgir la possibilitat de fer de parella de la noia que jo interpretava, del nòvio, i aleshores va entrar dins de la sèrie. Perdoni, un moment, sisplau. No puc. No pot ser. Xènia, anem. S'ho va estar pensant, I finalment va dir que sí. El so d'un saxo vell fora de to. No sé d'on ve, qui sap d'on ve, algú que ens diu l'amor és com el plor d'un saxo vell fora de to. Ens diu amor, abraça'm fort, ballem com si fos l'últim ball del món. Jo diria que estava magnífic en el musical Company. Company allí, és que a més li esqueia, gairebé era la història una mica d'ell mateix. Tinc 35 anys i en aquests moments no tinc una relació estable amb cap dona. Algunes nòvies, potser 3, però res fixa. Que per què sóc solter? Doncs, tal i com veig les parelles que conec, no ho sé, no ho veig gaire clar. Jo no sóc aquest és el Robert, que és el protagonista d'un musical que s'estrena ara aviat a Barcelona, el musical Company. Era un home solter que reuneix una sèrie d'amics i que a poc li van fallant, els amics es barallen a la seva festa, ell té diverses nòvies, no sap com tractar-les a totes alhora. I això és una cosa que li passava. Clar, era molt enamoradís, es deixava estimar amb molta facilitat, qualsevol el podia conquerir. Estava enamorat de l'enamorament, estava enamorat de la passió i de la punxada que sents quan veus un objecte de desig, no? Algú a qui desitges. Estava molt enamorat d'això. Era fascinant, era molt fàcil enamorar-se del Carles. I enamorava a moltes dones i a molts homes, segurament. I ell també es devia enamorar de moltes dones i de molts homes. Se suposa que aquesta és una història de sexe i violència. I fins ara només he conegut la violència. Una pel·lícula, una irrealitat, també en una edat molt jove, malgrat sembli que 30 anys, potser sí que hauríem de ser més madurs tots, no? Però als 30 anys jo crec que arrossegàvem una certa adolescència. Crec que hi havia una miqueta de ganes de no fer-se gran. Carles no volia fer-se vell, no volia fer-se vell. Feia pànic fer-se vell. Les arrugues, el cabell blanc, la degradació. No volia. El que deia moltes vegades era: ostres, t'imagines